Ei, molt bones i benvinguts Nakamas, soc en Mugi i bé, avui us porto un altre top 5. En aquest cas tractarà sobre els 5 zombis més peculiars i que més m'agraden de tot One Piece. Dit tot això, comencem! En el lloc número 5 tenim la capsa sorpresa. La capsa sorpresa és un zombi que sembla una simple capsa, però que a dins hi ha una espècie de pallasso envenat i cosit a la capsa. Al manga, diversos claus li travessaven el cap. A diferència de l'anime, no li travessa el cap. El descobreixen l'Usopp, l'Anami i en Chopper, quan obren la capsa pensant-se que és un tresor. Du el número 256 escrit al collar. Tot i que a dins seu no hi havia cap tresor, se li escapa que a Thriller Bark sí que hi ha un tresor, comentari que no passa desapercebut per a l'Anami. Com a curiositat, dic que el primer cop que el vaig veure, aquest zombi, em vaig espantar igual que el trio de porucs, ja que la cara del zombi em fotia bastant llullo, la veritat. I per acabar, comentar que actualment no sabem el seu aniversari. Esperem que s'acabi revelant en un SBS o databook. Dit tot això, passem al lloc número 4. El zombi paret. El zombi paret no és altra cosa que un bloc de pedra amb braços i cara humana cosits a la roca. Apareix per ordres d'en Puhichuk per bloquejar la porta i evitar que en Ruffy i la resta s'escapin dels zombis generals. Podria estar basat en el Nurikabe del folklore japonès. Com a curiositat, dic que aquest zombi sempre m'ha molat molt. És com original i raro, però a la vegada també simple. En resum, que em flipa molt aquest zombi. I per acabar, comentar que actualment tampoc no sabem el seu aniversari. Esperem que s'acabi revelant en un SBS o databook. Dit tot això, passem al lloc número 3. L'Onigaro. L'Onigaro és un zombi unicorn, així té la pell grisa i el cabell vermell fosc, amb venes i cicatrius per tot el cos, i una banya al seu front. El seu número de zombi és el 42, el té tatuat a la cama davantera dreta. Sembla ser força mandrós i despreocupat, ja que se'l va veure bevent tranquil·lament amb en McDonald. A més, semblava tenir força por en Ruffy i a la seva tripulació. L'Onigaro és una de les poques persones a qui en Ruffy, de broma, va demanar-li unir-se a la seva tripulació. I per acabar, comentar que actualment tampoc no sabem el seu aniversari. Esperem que s'acabi revelant en un SBS o databook. I tot això, passem al lloc número 2, en McDonald. En McDonald, i no era el cosí d'en McDonald, era un arbre amb vida pròpia gràcies a la fruita Kage Kage no Mi, d'en Gecko Moria, que li va permetre introduir-li un ombra. Es pot dir que tenia el que semblava a una cara humana, amb un nas llarg i una boca gran. Té mans humanes i un parell d'arrels que li fan de cames. Sembla ser força mandrós i despreocupat, ja que se'l va veure bevent tranquil·lament amb l'Onigaro. A més, semblava tenir força por a en Ruffy i la seva tripulació. El seu nom és un joc de paraules. La pronunciació japonesa del nom, que és Moku Donarudo, inclou la paraula Moku, que vol dir arbre. En McDonald és una de les poques persones a qui en Ruffy de broma va demanar-li unir-se a la seva tripulació. I per acabar, comentar que actualment tampoc no sabem el seu aniversari. Esperem que s'acabi revelant en un SBS o databook. I finalment passem al lloc número 1. El zombi random que surt de la tomba però torna a ser enterrat per en Ruffy. Aquest zombi random és un que surt de la seva tomba, o sigui, de sota terra, quan en Ruffy i els altres entren al cementiri. Amb aquest zombi s'han fet molts memes i gif, ja que tal qual surt de la tomba, en Ruffy el torna a enterrar. Després s'emprenya, però acaba enterrat de nou igualment. Això sí, que no es queixi perquè amb la tonteria, com deia abans, s'ha fet molt famós a través de memes i gif. I per acabar, comentar que actualment tampoc no sabem el seu aniversari. Esperem que s'acabi revelant en un SBS o databook. Dit tot això, ja estaríem per avui, ja estaria aquest top finalitzat. Com sempre, per fer una mica feedback, aquí teniu els comentaris per donar la vostra opinió, què us ha semblat el vídeo, si us ha agradat, si coneixeu aquests zombis, bueno, la vostra opinió. També us agrairia que si us mola aquest canal li donguéssiu a like, si no us mola també li podeu donar like, i que li donguéssiu el botó de subscriure-se si no esteu subscrits encara i compartíssiu el canal.
També, com sempre, aquí a la caixeta d'informació us deixo el meu Twitter per estar enterats de coses del canal i d'altres coses que comparteixo a One Piece. També us deixo la pàgina web on tenen tots els episodis de One Piece que es van doblar al català, la pàgina web on pengen el manga de One Piece en català i també la wiki catalana de One Piece. Dit tot això, a reveure, Nakamas. Fins la propera. De totes maneres, em podeu deslligar el què, nois? Sí, esclar, i què més? Si vostè desapareix, algun de nosaltres haurà de substituir-lo. Ei, un moment!